Es va plantar la llavor ja fa un temps amb el nou pla estratègic 24-27 de la Corporació de Salut del Maresme i la Selva, que contempla una línia d'experiència del pacient i paral·lelament amb això es va consolidar la Comissió d'Humanització, que ens permet analitzar els nostres processos, recollir propostes que fan els propis professionals amb les necessitats que han detectat, i per això penso que tenen molt de valor, perquè venen des dels propis professionals, i intentem canalitzar i donar suport i impulsar totes aquestes noves propostes. A més, també és una manera de promoure la participació activa dels pacients i les famílies, i penso que és un compromís que agafa l'organització de caminar cap a la qualitat i cap a l'atenció centrada en la persona. Volem un espai de reflexió, penso que aprendrem molt i ens inspirarem amb els convidats que tenim, que tenen molta experiència en aquest camp, i també hem reservat un espai per cuidar una miqueta el benestar també dels professionals. Necessitem saber com estan ells i atendre la seva vivència per tal que l'experiència del pacient realment pugui millorar de mans dels professionals de la corporació. La jornada va de varias ideas, básicamente de abrirnos a las preguntas de cómo hemos llegado hasta aquí, cómo hemos llegado. La charla se llama que la humanización es un camino en dos sentidos, lo que hemos de hacer y lo que hemos de dejar de hacer. Y básicamente trata de lo que deberíamos desaprender, que es la reflexión que intentamos abrir, que es la charla inaugural, de cuáles son las causas que nos han traído hasta este momento y en consecuencia qué podríamos hacer. Yo me dedico a la radiología i és un poc hacer el diagnóstico de la medicina i el diagnóstico del sistema sanitari. Jo soc treballador social i crec que és important perquè no hem d'oblidar que treballem amb persones i és clau poder empatitzar amb les persones, i crec que anirà bé també per recollir feedbacks i projectes o coses que ens puguin servir durant la nostra pràctica.